Aquesta fulla canvia el celler. Esta fulla té un número i este número és el que va a la pegatina. I en este número sabem tot el que hi ha en esta botella. I els que ho analitzen miren que sigui veritat. I després els hi donen permís per a fer el que nosaltres hem vist. Si hi ha una opinió de Maria José i diu que no, ho visc en el trull, eh? No podem fer. Doncs et donen permís. No, però per no. Embotellar el vi, en dió...